Soc na Mercè, fa de més de 18 anys que visc aquí en el barri. És un barri que sempre m'havia agradat, venia molt al cinema i un record superguapo va ser la setmana que aquí vam estar sense cotxes aparcats davant de casa. Veies els nanos jugant per el carrer, aleshores parlaves amb els veïnats, igual que durant la pandèmia, que va ser superguai perquè de cop i volta ens vèiem tots a les 8 del vespre, saludàvem-nos pels balcons i hi havia un sentit de comunitat que després dèiem hem de fer un sopar a la fresca i hem d'aconseguir tancar el carrer com aquella vegada que va ser tan guapo que no hi havia cap cotxe, que es podia passar, que es podia estar tranquil·lament. Després, però, la pandèmia va durar més del que ens pensàvem. Molts de la gent que realment ens havíem fet amics a través dels balcons i que ens havíem parlat per fer pic a través dels balcons van marxar perquè eren llogaters, ja no hi són. Però penso que un dia d'aquests potser sí que estaria bé reactivar tots aquells moments tan xulos que vam tenir per aquí, que van ser molt especials, trobo.